estic molt contenta perquè jo crec que tenim una convidada top, i perquè jo crec que no sé si alguna vegada a la meva vida, aquí o en un altre programa, podré dir que tinc una campiona del món. Però, jo vull descobrir que hi ha més enllà d'aquest reconeixement i estic molt contenta perquè jo crec que avui també tenim una tarragonina, com ha de ser. I dono la benvinguda a Vito Fuster. Què tal, Vito? Fantàsticament bé, aquí molt contenta també d'estar aquí amb tu. Però és que és veritat, campiona del món i d'Europa de gimnàstica rítmica. Però t'he de dir que això ja és la prehistòria. De fet, jo ja quasi ni me'n recordo, fa 30 anys d'això. O sigui, però una cosa, però el títol no... Vull dir, no caduca, no? No caduca, mira, per lo menos, allà està. Però tu sempre pots dir, encara que tinguis 80 anys, soc campiona del món. És algo, si soc sincera, que no... Molta gent em coneix de fa molts anys i ni ho sap. Perquè molts cops soc la mare del Ramon, la mare del Jesús, la mare de Rosa, dels meus fills, la de la rítmica, però la que està allí que organitza, però no d'això, la del Genuine, la dels voluntaris... Clar, perquè això t'anava a dir... Tu perceps que la gent et coneix realment arrel d'aquest reconeixement? O per què et coneix la gent? Jo espero que em conegui per la meva manera de ser i pel meu dia a dia d'ara, no pel meu passat. De fet, no m'agradaria gens que se'm conegués per haver... Mira, la campiona del món, no? Al contrari, m'agrada... De fet, de veritat, no acostumo a... Bueno, no acostumo, no ho dic mai, així de bones a primeres. T'imagines? Hola, Vito, vostè campiona del món. No, l'altre dia un voluntari m'ho deia, però Vito, si no ens ho has dit... Dic, què t'havia de dir? I fa molt temps que ens ve a ajudar. Vull dir que no m'agrada i bueno, no me n'arrepeneixo, al contrari, això ha format part de la meva vida i gràcies a això crec que sóc com sóc, no? Però bueno, fa 30 anys i això ja és part del passat. Que ara parlarem també de Vito, la D, moltes coses, ja parlarem d'aquest és la D, però breu context, campiona del món, perquè igual algú no ho sap, campiona del món en gimnàstica rítmica amb la selecció espanyola. Uh-huh. L'any el tenia apuntat, però... 91, doncs mira, sí. Però tenies menys de 18 anys, no? Sí, encara no perquè tenia... Perquè tinc apuntat que et vas retirar amb 18. Amb 18. De fet, tenia, quan van ser campiones del món, 16 encara. Uh-huh. Amb 16 anys ser campiona del món? Sí. Sí, i ara sí que amb el temps sí que encara li dono més valor pel fet de... Jo vaig marxar de Tarragona amb 13 anys, uh-huh. Sí? I clar, fa 30 anys no hi havia mòbil, no hi havia AVE. A mi els meus pares m'estimaven molt, però em posaven al tren al Talgo i trigava 8 hores a arribar a Madrid amb 13-14 anys. Clar. I d'aquí a Lleida plorava tot el camí, després ja se'm passava, no? Però que realment no és tan fàcil com ara. Ara les comunicacions són molt més senzilles i... Però bueno, en cap moment ho vaig dubtar i m'encanta haver-ho viscut i és part de la meva vida, però bueno. Però és fort, no? Bueno, sí. No és fort, no? Però és curiós, no? Que arribes amb 16 anys, campiona del món, i als 18, bueno, gràcies per tot, jo me vull d'aquí, jo ja he tocado lo más alto i em retiro. Sí, abans l'esportista del nivell no estava tan ben acompanyat com ara, per desgràcia o per sort ara, evidentment. Ara hi ha un seguiment dels estudis, que els esportistes estudiïn, que els esportistes puguin anar a classe. Llavors, el primer era entrenar, i després si anaves a classe, jo vaig tenir la sort de que vaig poder, amb el meu equip de companyes, vam poder continuar compaginant, tot i anar molt poca classe als estudis, i això ens va permetre després poder anar a la universitat i continuar estudiant. Mm-hmm. Les seves companyes que us van anomenar les xiques d'oro, les primeres xiques d'oro. M'encanta. Sí. A més, en aquella època encara hi havia la sèrie. Les xiques, sí. Bueno, tu ets molt jove i no deus saber les xiques d'oro, però hi havia una sèrie que era les xiques d'oro i vam ser les primeres xiques d'oro. Les primeres, Sí, ara ja estem caducades. I ho vas tenir molt clar, això dels 18, ho deixo. Sí, de fet, sí, ja ho portava meditat amb totes les companyes. De fet, hi vaig estar 5 anys a la selecció, que això era moltíssim per aquella època, i ja teníem clar que després ens retiràvem. I jo vaig tenir la gran sort de retirar-me, passar un moment de transició difícil. De fet, crec que és el més complicat per el 99% dels esportistes. Però ràpid vaig començar a estudiar INEF i vaig descobrir el món del rugby, i llavors això també em va... Clar, aquí també va ser la meva vàlvula d'escape i continuar fent esport més o menys al nivell i gaudint i des d'una altra perspectiva. Clar, és que aquí te passa la xar perquè dic, home, de gimnàstica rítmica a rugby no és un salt
jo, des del meu punt de vista, sense tenir ni idea, no, d'aquest món dels esports, no és un salt molt normal, no? Perquè la gimnàstica rítmica, la imatge que puc tenir jo, no, són, doncs, normalment noies més estilitzades, no, més primetes, i rugby ho veu com noies com que estiguin més fortotes, no? Sí, sí, sí. I no té res a veure la idea de gimnàstica rítmica, que tot és com molt més suau, amb rugby. Mm. Mira, no és ni una cosa ni l'altra, no? A mi, de fet, m'agrada ser l'exemple d'això, no? La rítmica, tu tens la idea de fragilitat, d'enclenques... Sí. Pensa, per entrenar 8 hores, si no estàs molt fort, no pots entrenar 8 hores, no? És que aquesta és la imatge que et ve, L'exigència física de la rítmica quasi és més que la d'un entrenament de rugby. El rugby, l'exigència, doncs, clar, jo em vaig engreixar, vaig fer moltes peses, em vaig posar molt forta, però l'essència de l'esport era la mateixa. Jo que necessitava i el que a mi m'atreia realment de l'esport és el treball en equip, l'entrenar, el tenir objectius, i això el rugby m'ho va donar, no? I llavors per això vaig encaixar també el rugby. Tenia molta capacitat amb les mans, de la rítmica, de llançar els aparells, d'agafar, llavors quan em passaven la pilota tenia molta seguretat a l'hora d'agafar-la, no em queia, i era ràpida, jo... Bueno, més que ràpida, una mica decelebrada, no? Vinga, contundent, bomba, pa'lante, i això també el rugby és important. Fort, eh? I sí, també ho recordo, bueno, no? Part d'aquella petjada, sí, no? Que m'ha marcat la meva vida i realment van ser uns anys meravellosos. I el rugby m'ha dit que vas estar 5 anys durant tota la meva carrera. I a la selecció espanyola també, no? Sí, vaig jugar un mundial, sí, el 97, a Amsterdam, i vam quedar a setenes. Sí, i l'anècdota és que quan vaig jugar davant de les All Blacks deia, aquí hago yo en un sitio como este, no? Que fort, eh? Veies aquelles palles allà al davant i jo dic, ara no em puc amagar, ara jo aquí he d'estar. I no, res, 5 primers minuts desubicada i després, pues, clar, evidentment gaudint-ho molt perquè no sé ni com vam quedar. Ja, pallissa, però bueno, una experiència única a la vida i molt guai. Sí. I has tornat alguna vegada tant a la gimnàstica rítmica com al rugby o no? Pues mira, a la rítmica estic quasi cada dia, perquè jo estic a l'anàstic i la meva filla fa rítmica i pràcticament cada dia entro al pavelló, ajudo una mica, passa que fer no fas, perquè no és com jugar a futbol, que et posen una pilota i t'hi passa, però bueno, agafa l'aro i fer alguna cosa, sí que... I de fet, mira, ara ric perquè aquesta setmana vam fer una reunió amb les mares de les nenes, que hem de fer una competició, i vaig detectar que hi havia moltes mares exrítmiqueres. I dic, jo fa molt temps que porto pel cap que hem de crear un grup de veteranes, però no per competir ni res, pel fet d'entrenar, de que jo pugui agafar un dia, agafar l'aro i fer una tombarella i entrenar i fer una cosa, una activitat com el que va al gimnàs, per què no fem una mica Hòstia, de rítmica? Això que m'acabes de comentar és com que les nenes segueixen les vostres passes, eh? Sí, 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 és molt xulo, eh? Jo aquesta setmana amb les nenes d'escolar del Nàstic vaig fer la reunió, començo a comptar 1, 2, 3, 4, 5, 6, dic, però si hi havia 7 mares que havien fet rítmica, i dic, pues això és molt xulo perquè vol dir que, no, tu portes el teu fill o la teva filla on tu realment has estat feliç, no? I que la portin a fer rítmica vol dir que elles han estat felices i que volen el millor pels seus. Ara li has ensenyat també a la teva filla una mica de rugby. Sí, ja li arribarà. Tot té el seu procés. Tot té el seu procés, sí. Vale, i Vito, ja per acabar aquesta part més formal de context... Històrica. Històrica, bueno. Prehistòrica, deixem-ho la part prehistòrica. Històrica. Ara mateix, si tornem a l'actualitat, al segle XX... Què estàs fent? Què estic fent? Doncs mira, una part de la meva jornada la dedico al Nàstic. Bueno, no, la meva jornada la dedico pràcticament ara al 99% al Nàstic i un 1% a la meva família. I és una mica de broma, però quasi és així. Jo treballo professionalment, estic al Gimnàstic de Tarragona SAT, sí? Coordino activitats d'accions de responsabilitat social i el voluntariat Grana, activitats amb escoles, activitats relacionades amb el Nàstic Genuine, ¿vale? Aquesta és una part de la meva jornada. I després, de l'altra banda, estic al vicepresident ara aquest any, vicepresidenta esportiva del Club Gimnàstic, que és totes les seccions, les 8 seccions, el patinatge, la gimnàstica rítmica, patinatge de velocitat, tennis, el pàdel, l'atletisme, bueno, tot el volum de seccions que tenim, i aquí doncs aporto la meva bona voluntat perquè pues, els nens tinguin l'oportunitat de gaudir de l'activitat física al nostre club, i això és un repte molt important i molt il·lusionant, i també és bueno, amb respecte, perquè
donar la possibilitat que els nens passin la millor hora del seu dia fent esport i que nosaltres ho intentem facilitar i que aconseguir, és una responsabilitat. Vito, abans de continuar, que abans he dit segle XX, com si estiguéssim al segle XX, saps? En plan, bueno, gràcies a tots. Vale. Llavors entenc que ets del nàstic. Sí, clar. Jo molt del nàstic, eh? Soc molt del nàstic. Jo vaig començar a fer rítmica amb 6 anys al nàstic. El meu pare jugava a tennis al nàstic, la meva germana jugava a tennis al nàstic, el meu germà jugava a futbol al nàstic. Sí, carnet grana teniu, eh? El meu pare va ser delegat de la rítmica, el president de la secció de rítmica de molt temps. Bueno, sí, sí, total, total. Com sí, veus sí. el nàstic ara? Però bueno, hem un procés d'impàs, hem de tornar a recuperar, no? El nàstic futbol, m'estàs parlant, sí, sí, no? Sí, sí, sí. Nàstic futbol, amb un procés de consolidar, no? De tornar a veure si és aquest any o és l'any que ve. Però tenim una oportunitat i un repte important al davant. Jo crec que ara s'ha anunciat ja que la ciutat esportiva anirà cap a Camp Clar, es crearan dos camps, l'escola... Tenim aquest diumenge, van estar els nens del futbol base al nou estadi, van desfilar... Sí, sí, ho va dir l'entrenador aquí, a Radio Ciutat, en una entrevista, eh? Sí, sí. Podem créixer com a escola i si es creix com a base, al final també això al final acaba repercutint, no? I... Clar, per què et pregunto això, Vito? Clar, aquí va venir Joan Oriol, que és el capità. Estic una mica enfadada amb ell, però bueno, no li tinc en compte. Perquè, clar, va venir, molt bé l'entrevista, supermajo... Clar, li vaig dir, si marques un gol, m'has de fer aquesta celebració. I ell em va dir, t'ho prometo, que no si marco... Efectivament no l'ha fet. Perquè ell em va dir, jo li vaig comentar, no? Sí. I em va dir, no, és que estava molt eufòric perquè era l'empat, no sé què, no sé quantos. Clar, a mi ja m'han dit, la gent de la ràdio que sap una miqueta de futbol, m'ha dit, a veure, Joan Oriol no és un perfil que pugui marcar fàcil. I el dia que marca, clar. I el dia que marca no ho fas, Joan Oriol. Llavors, Vito, tu a qui creus que li he de dir que em dediqui un gol? Digue'm qui marcarà el pròxim partit, per favor. Jo envio un missatge directe o el que sigui. És molt difícil, però m'encantaria que el marqués Pol Domingo. Pol Domingo. Sí. Ho apunto, Pol Domingo. Apunta, Pol Domingo, a veure si m'escolta. Pol. Pol Domingo és un noi de Tarragona, bueno, del costat, i bueno, a mi em té una mica el cor robat perquè trobo que és un noi normal, un noi que l'any passat va fer pràctiques amb nosaltres, va fer un cicle formatiu d'administració i gestió i va fer pràctiques al Nàstic, acabava d'entrenar, venia amb naturalitat, com si fos el meu fill, no? I llavors també desmitificar una mica, no? A vegades els jugadors de futbol els veiem allà i així. I per sort aquest any al Nàstic tenim una qualitat humana molt, molt bona i això també ho hem de posar en valor i també ho hem d'explicar i també li hem de donar la importància que té, pues, el que deies, el Joan. El Joan és un noi molt majo. Després molt no això. Compleix les seves promeses, però bueno, se li pot perdonar un fallo, el pot tenir qualsevol. Aquesta setmana el farem que torni a marcar, ja demà li dic. Sí. I això, vull dir que... Vale, Pol Domingo. Apunta Pol Domingo. Passa que ell és defensa i és difícil, però... Bueno, però... Bueno, anem a arriscar-nos, total. Ens arrisquem, allà. Val, si marca Pol Domingo, quina celebració vols que faci? Perquè jo li escriuré, vull dir, li diré, sisplau. Això tria tu. Perquè ho ha fet la Vito. No, no, com és de part teva, quina celebració podem dir-li? Alguna no sé, que... Si pogués fer una tombarella ja seria la... Pues una tombarella, home, ho pots fer perfectament. Vinga, bé, li direm, Pol, fes una tombarella. Si no, ja el portaré a fer unes classes, a veure ja... Pol, t'ho demana la Vito, o una roda, a veure si sap fer una roda. Perfecte, vinga, el que et surti en aquell moment. Però fes alguna cosa, sisplau, Pol, si marques, que t'ho demana la Vito de part de golfes, Gràcies. Home, anem a... Jo és que vaig a intentar-ho, perquè com Joan Oriol ja veig que... No sé si marcarà... Vale, i a part d'això, també ets sòcia del Bokoto, que és el restaurant aquest japonès. Sí, nosaltres, la família, el Ramon, el meu home, és de Lleida, i amb tres amics, ja fa 8 o 9 anys, els que el temps passa molt ràpid, van decidir muntar aquest restaurant a Lleida. No? I realment, nosaltres no som, evidentment, de la professió de la restauració, però hi havia un dels amics, vinga, Ramon, vinga, animem-nos. I s'hi van posar amb il·lusió, i a Lleida havia funcionat molt, molt bé. I després vam obrir una a Saragossa i deien als socis, home, els dèiem, com podem tenir això i a Tarragona no. I Tarragona és una plaça difícil, jo al principi no volia, perquè... És una plaça difícil, Sí, a veure si aquí... I vam tenir, mira, la pandèmia, coses que té bones i dolentes, vam trobar un local que estava molt bé a la Rambla, un mític, no?, el del Bar La Joia, des de la meva edat el coneixíem, i bé, ens vam animar i ara estem molt, molt contents perquè està funcionant molt bé, la gent, el feedback és molt bo
I bé, que duri, que això és important. Que duri. Que duri. Ara, de fet, també n'obrim una a Sabadell. Ja queda una mica més lluny, però mira, estem on fire i vinga, però no tenim feina, una miqueta més. I n'obrim una a Sabadell. I ara, Vito, anem a lo important. Perquè jo tinc aquí que vas estar al comitè organitzador dels Jocs Mediterranis. Uh-huh. Els Jocs Mediterranis, un gran capítol aquí a Tarragona, sobretot per Ballesteros d'Emissió. No sé, què opines tu? Mira, jo vaig viure molts alts i baixos i per la gent de l'esport realment va ser molt trist perquè no van poder acabar de treure-li el suc que se li podia treure, no? I al final això és una espina que queda. Però van haver-hi coses molt, molt positives que desgraciadament no han sortit a la llum ni s'han pogut veure. Clar, jo la crítica la faig des de la vessant més política, eh? Sí. No, des de la vessant esportiva, mira, aquest dissabte vaig estar a Camp Clar. I quasi va haver un punt que m'emociono, perquè hi havia una competició a la piscina, hi havia waterpolo, hi havia 4 o 5 camps de waterpolo dins de la piscina olímpica, un munt de gent, hi havia un campionat de Catalunya de relleus de nens a la pista d'atletisme, un ambient, i realment dius, és això, no? Això, l'objectiu dels Jocs era aconseguir tenir, deixar aquest llegat, no? D'aquí, han passat 3 anys o 4, ja no sé quants, d'aquí poc podrem gaudir del Palau. Vale, tot lo negatiu, però anem a agafar lo positiu. No, jo sóc persona molt positiva, no? Quan puguem tenir el Palau, quan puguem els equips de bàsquet de la ciutat entrenar, la rítmica puguem créixer allà, el patinatge pugui créixer, el patinòdrom que es va allà. Tenim una anella mediterrània, que si algú que m'escolta no hi ha estat, que hi vagi que realment vegi que part del llegat i l'important dels Jocs és això, donar l'oportunitat als nens i nenes de la ciutat i no tant nens i nenes, a fer esport i amb l'excusa d'aquests Jocs haver tingut. Podien haver estat un milió de vegades millor, però bueno, vam estar en mans de polítics, no d'aquí, sinó de fora, que bueno, pues no em guardaré la meva opinió, però... No, aquí no te'n pots guardar la teva opinió. Ningú va pensar, no van pensar realment, no?, els de fora, amb el que necessitava Tarragona ni l'important que era per Tarragona, no?, Bueno, així està muntat. També jo personalment vaig viure uns anys fantàstics. Vaig coincidir amb el Berni, amb l'Aleix, amb el Ramon Quadrat, amb el Marc Bertran. Van fer un equip molt bo, gent de... El Berni, un grande. Sí, gent de Tarragona, gent que realment estimem l'esport. I amb això em quedo, Vaig conèixer gent nova, gent molt vàlida, el David Oliete. Ostres, el David Oliete, que també va sumar molt pels Jocs. Gent molt de Tarragona que bueno, vam aportar el nostre granet de sorra i, sens dubte, vam tractar de fer el millor que sabíem. I, bueno, doncs ara anar a Camp Clar i veure aquell ambient i aquella... Això, pues, això està clar, molt bé. Clar, què passa, Vito, que això també t'ho anava a comentar, que aquest llegat que dius encara no està arribant i és una mica trist que després de tants anys encara haguem d'esperar a que sigui possible, no? Mira, part del llegat també l'estic visquent jo al Nàstic, és els voluntaris. Sí, els voluntaris. Tenim un equip de voluntaris al Nàstic, una base de dades de més de 100 persones, i amb un volum de 40-50 que ens venen a donar suport als partits del Nàstic, i pràcticament tots venen de l'experiència dels Jocs. Sí? Això ja és el llegat. Hi ha un altre llegat, un altre grup de voluntaris, que també és el llegat 2018, que també són voluntaris que venen i que aquests s'han associat una mica més amb Santa Tecla i activitats, però bueno, és igual, esportiu, social, el que vulguis, no? I sí que hi ha un llegat. Hi ha un llegat esportiu, la pràctica esportiva de base ara a Tarragona està espectacular, el nostre club ja no podem créixer molt en moltes seccions perquè no tenim espai. Sí. Esperem que aviadet puguem anar a Camp Clar i puguem aprofitar i podem, però estem en un moment molt bo i, bueno, diguem optimista, però no crec que sigui arrel dels Jocs, o sí, atletisme. Ves a veure l'estadi Natàlia Rodríguez com està, està preciós. Els esportistes poden entrenar en un nivell molt més alt que entrenaven abans. I això és l'important. Jo em quedo amb això, no les fotos d'un, de l'altre, del polític de turno. No, això és l'important. I que Ballesteros, al final... No, Ballesteros, no. Vaig una mica més... No, després et preguntaré, de coses polítiques. Sí. També has de mullar. Soy neutra, jo soy neutra, però pregunta el que vulguis. Aquí tinc una cosa apuntada que primer te preguntaré, perquè, clar, no sé d'on ho he tret, i te vaig a preguntar si és veritat. Va ser comensal a Masterchef 2018. Sí.
amb una d'aquestes proves, no?, que van fer als Jocs. No, perquè les van fer aquí, arrel dels Jocs. Vale. Arrel dels Jocs. Ostres, que curiós. Jo et volia preguntar, realment, o sigui, és real tot, no? Tenen de menjar, el que preparen i tot, eh? Estava dolentíssim. Masterchef. No estava mal. Bueno, com que jo faig pitjor, he de dir que jo soc molt una cuinera pèssima i no m'agrada. Home, però se suposa que ells han de saber, no? I no m'agrada, jo tinc interès. Jo tot el que fan els altres ho trobo molt bo, però vaja. Vam fer arrel dels Jocs per promocionar Tarragona. Que bo. Sí, bueno, una de les coses que la televisió va fer és portar Masterchef aquí. Vam anar allà a Tamarit. Mm-hmm. I va ser... Hòstia, Tamarit, que bonic. Sí, allà a la platja va ser molt bonic. Mm-hmm. I jo em vaig encarregar de convocar esportistes que vindrien a participar als Jocs. Mm-hmm. I va ser molt xulo el programa, la veritat. Molt xulo, però dolentíssim. Després vau quedar per anar a menjar un bocata, no? Sí, sí, feia una calor. Però bueno, ho recordo com una experiència molt bona. I jo, de fet, era la persona que coordinava que vinguessin els esportistes, doncs van venir d'arreu d'Espanya i després van agafar representants de Tarragona, esportistes d'aquí, tot i que no participessin als Jocs, doncs que poguessin gaudir. Que bo. És que clar, dic això, dic, ui, li he de preguntar, sí, perquè clar, sempre veus, a part això, que bueno, fan alguna crítica, però tot, ui, que bo, que bo. Seguro que tampoc que així. Sí, I tu ja m'ho has confirmat. Jo ho confirmo. Però, vale. L'any 2018 va ser la pregonera de les festes. Que guai, no? Pues sí. Sí. I també em va passar, no?, que no em vaig adonar lo guai que era fins que ho vaig fer, saps? Però després dic, ostres, quina repercussió. I és una persona de Tarragona que fa això l'any, exacte, no? I haver estat jo, pues, em va fer molta il·lusió i vaig posar molt nerviosa. Mira que he competit, mira que he fet coses, de cop no veia les lletres, tenia una calor, m'havia fet el meu... I, mare Déu, si no veig res... Però bé, recordo amb molt carinyo i molt agraïda a la ciutat d'allà. I vas demanar, perquè, bueno, ja fa uns anys, no?, però bueno, vas demanar que dissenyés un pla estratègic de l'esport per la ciutat i una cita teva, no? Tarragona ho té tot per ser un referent de l'esport nacional, s'ha d'aprofitar el potencial que tenim i que hem generat. Tu creus que això ara s'està complint o encara falta més? Encara falta. Sí, deia, soc optimista i vull pensar que ara tindrem el Palau actiu, però encara ens falta realment algú que es defineixi i pensi què volem ser i què som, no? Uh-huh. I cap a on hem d'anar, no? Quin pla estratègic, quina visió tenim del nostre esport i què volem ser, no? Hi ha ciutats, doncs Salou, el turisme esportiu, tenen potencial. Reus, la visibilitat que Reus li ha donat en els darrers temps a l'esport, és lleig comparar-se. És lleig comparar-se, que Reus tingui més visibilitat que nosaltres, això però, està bueno, clar. Bueno, pues, I què tal Marín López, que és la regidora d'esports? Doncs, bueno, és una persona... No! Està bé! Sí, és, a veure, jo una persona que dedica el seu temps i vol millorar i tot el que sap ho posa sobre la taula, mm-hmm, doncs per mi mereix el meu respecte i té un bon equip al costat del patronat de tècnics, del que ha d'aprofitar, perquè al final els tècnics són els que saben de què va. I mira més enllà, jo que els demano que mirin més enllà, que es posin mires altes, que a Tarragona tenim les instal·lacions per fer-ho, que s'inverteixi en portar competicions aquí perquè reverteixen molt positivament a les ciutats. Hi ha igual pernoctacions, no, perquè no podem tenir tants llocs i se'n van a Salou, vale, però poden venir a Tarragona, ens poden conèixer i la visibilitat que li dona a una ciutat i lo important que és per als esportistes d'una ciutat poder fer competicions a casa seva i treure-li partit a tota la meravella que tenim a l'anella mediterrània, que és molt, i això... Ara pràcticament tenim lo difícil, ara queda... Vinga, ja està, ja. Una empenteta, l'empujoncito. Vito, i qui t'agradaria que fos el pregoner o pregonera aquest any per les festes de Santa Tecla? Pues la veritat, no m'he... Algú que diguis, hòstia, pues mira... Tu podries repetir, si vols. No, ni molt menys. Jo, bueno, ara et diria una persona que... No? Els meus fills diran, mama, sempre estàs igual. Però jo tinc una predilecció especial, perquè tinc un noi que el tinc afillat, que és el Dimitri, que és un noi que va venir
de Camerún, no sé com va arribar aquí. Jo el vaig conèixer que estava al centre de la Mercè, uh-huh. i venia a jugar a futbol al Nàstic. Van demanar del centre de la Mercè, que tenien alguns nois que tenien molt bona actitud i que els agradava l'esport i estaven en el moment àlgido dels menes, no? I amb el Nàstic, clar, evidentment, els obrim les portes, si ens ho demanen, que vinguin. I és un noi que s'ha guanyat... primer, el carinyo de tots els pares que estàvem, no? Que tothom, pues, vulguis o no, aquella sí, reticència sí, sí. dels menes, no? Ara ja està menys. Però va haver un moment que estaven molt, molt mal vistos, no? I aquest noi, juntament amb un altre noi del Marroc, venien... un somriure, més educats que el meu propi fill, saps? I no és que no tingui res contra, evidentment, contra el meu fill, no? Però veia, amb tot el que ha passat aquest noi, pues un noi amb un somriure, amb un saber estar, i que es va guanyar, sobretot amb mi, no? Pues el meu respecte, i l'hem estat acompanyant amb molts pares del Nàstic, l'hem estat acompanyant durant aquests anys. S'ha format, ara va estudiar de soldador, ara està treballant, va aconseguir els papers, està en una empresa, ja té sou fixa i ara es vol comprar un pis, no? Un noi que té 20 anys i va arribar aquí amb 16 anys i tot el calvari que ha passat, no? Pues per mi és un tarragoní més i s'esforça a començar a parlar català i per mi és gent que realment es mereix una mica de reconeixement i que es vol assentar al nostre territori i que és part de la inclusió i de la integració. I això crec que podia ser una bona persona per... No? Ostres, t'he de dir, Vito, que no trobo una millor resposta a la que m'acabes de donar, perquè normalment quan pensem en algú que sigui pregoner o pregonera sempre pensem, bueno, pues, aquest actor, aquesta actriu, que no desmereixo, no? No, vull dir, la que fa 30 anys va quedar campiona del món, mare de Déu, no. Exacte, però hosti, per mi això no? Que has dit és un tarragoní més, i a part crec que se li ha de reconèixer, no? Tot aquest procés que ha sí, fet. Sí, un noi que ve de voluntari tots els partits al Nàstic, un noi que va ajudar al futbol base perquè ella sent part d'aquella família del Nàstic i quan pot, ara treballa molt, i el criden de l'abast, fa a les parades aquí i allà, perquè és molt treballador. I dius, ostres, quin mirall, no? Això sí que és un referent. Perquè, ostres, el que ha viscut ell no ho sé ni vull saber. Algunes coses les sé, però per arribar aquí... ell sí que s'ha sacrificat, no? A mi quan diuen l'esport, la rítmica que sacrificada. Ara ja no dic mai que sacrificada. Sacrificat és això. La rítmica és un esport que el trio jo i si vull el faig i si no vull no el faig. Sacrificar és tot l'altre, no? O tot el que estan vivint aquesta gent ara d'Ucraïna. Això és un sacrifici. El nostre, evidentment, no ho és. Que guai, Vito. Pues mira, aquesta càmera és la teva, Espanya és tuya, Ricoman és teu, perquè espero que ens estigui veient, és un fan del programa, aquí tenim sempre els seus regals, que ens porten sort, o no, perquè li diguis Ricoman, Dimitri, pregoner d'aquest any Santa Tecla. Jo crec que, no sé si ho tindran pensat, no crec, però bueno... Ricomà, Dimitri podria ser una persona molt mereixedora de ser pregoner, segur que n'hi ha moltes d'altres, jo ho he dit des del cor, em dius tria una persona, dic Dimitri, també podria dir al meu company de feina, el Rubén Almazán, el capità del Nàstic Genuin, també seria una bona persona per fer el Rubén o qualsevol altre noi del Nàstic Genuin. El que passa és que el Rubén és el que es coneix més i el que té més transcendència, no? I aquestes són les dues meves apostes per el pregoner, però bé... Segur que a Tarragona hi ha molta gent també vàlida i... Però bueno, aquests estan relacionats amb mi al meu dia a dia i crec que són valedes. Nosaltres li donem idees que a vegades falten a Ricoman. Vale, ara anem a fer com un impàs, perquè saps què passa? Que tinc com un dels tècnics, Arnau Curto, que és un expert en música, i dic sempre, m'agrada preguntar-li als convidats i convidades una mica els seus gustos musicals, perquè l'Arnau ho busqui, no?, i ambientem una mica l'entrevista. Llavors, jo et pregunto, una música... que et ficaries o que t'has ficat abans d'una competició. Suposo que per motivar-te. Me'n pots dir una música genèrica, un grup, o si tens Queen. A mi Queen m'encanta, Queen. Queen. I com... Alguna en especial? No, qualsevol. Queen, qualsevol, Arnau... m'està dient amb la cara que sap quina ficarà. Home, crec que Queen... motiva. Motiva, no? Motiva és molt guai. És una de les coses que m'he quedat a la vida, no? De no haver anat mai a un concert de Queen, no? De dir,
però bueno. Bueno, ara fan aquests de tribut. Sí, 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 no, no, també... De fet, no vaig a concerts, fa molts anys que no vaig a concerts, però sí, he de recuperar. De fet, la Sílvia Petit m'ha dit que aviat em convidarà un, així que aprofito aquí per dir-li. Sílvia, enrotlla-te, vinga. Em diu que a veure si portes el germen. Dic, vinga, tu porta'm a un concert. Ara que ho has dit, he de dir, Sílvia Petit és la que m'ha aconsellat... Bueno, tenim la conya, no?, de que té molts càrrecs també a Golfa. La Sílvia, a part, ha de fer una secció que esperem que l'estreni després de Setmana Santa, ja veurem, però també és com l'encarregada dels convidats i convidades, perquè a vegades m'ajuda a gestionar, perquè, clar, Sílvia Petit té els contactes de tothom, coneix a tothom, no? I em va dir, has de portar la Vito Fuster. Pues mira, que m'ha agradat ara estar aquí, i jo contenta. Sílvia, gràcies d'haver-me... No, i jo també contentíssima, perquè a part, i he de dir, m'ho has ficat molt fàcil, hem hagut de quadrar quin dia, però és supercontenta, clar. Sílvia Petit, gràcies. A veure quan vens a fer la secció. Vale, i una música quan ja has guanyat? No sabria què dir-te, la veritat. Bueno, qualsevol te sona bé, no?, després sí, de guanyar. Sí, després de guanyar tot va bé. A mi m'agrada Eros Ramazzotti, diré, oi, mira la esta que pava, però m'encanta. O la Laura Pausini, mira, soc molt així. Vamos para Italia. Vamos para Italia. La que vulguis, Arnau, la no? La que vulguis. L'altre dia vaig veure la Laura Pausini a l'Hormiguero, ja no sé on, i em va encantar. És que la Laura Pausini i... també cau molt bé. Laura Pausini, vine a golfes. Vine, vinga, porta-te-la, aquesta sí que... Ojalà, que fem la ola. No, molt guai, em va agradar molt. A més, és de la meva edat. I vaig veure, dic, mira, aquesta deu ser com jo, i just, com jo, 47. I la vaig veure així, que ja està també una mica ja... Bé, que ja... Esteu superbé, les dues. Sí, no. No ve físicament, sinó que tot dia se li bufa una mica, no?, de dir, bueno, pues ja tens uns anys i ja les coses te les prens d'una altra manera i lo important és lo important, no?, allò que diuen. Que lo importante sea lo importante, pues ja tractes que lo importante sea lo importante. Sí, a mi la Laura Pausini també m'encanta, sí. Ojalà vingués, eh? Mm-hmm. Vale, i una música quan has perdut? Ets de les que et fiques una música no. també dramàtica per recrear-te? No, tornaria a posar Queen. Venga, vamos pa'lante, que esto hay que levantarlo. Vale, perfecte. Sí, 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 no, no. No m'agrada regocijar-me en les... No, és que això passa molt, no? Hòstia, estic trista, vaig a ficar alguna cançó per plorar més. No. No, tu cap amunt. Sí, tracto d'anar cap amunt. I per un partit de rugbi, més o menys igual, o una més canyera? Sí, també, no? Sí, rock duro. Rock duro, no? És que jo m'imagino així, una de rugbi, sí. Però a muerte. Amb la rítmica visualitzava molt. De fet, no escoltes música abans de competir, estàs molt... no? Treballàvem amb un psicòleg i visualitzàvem a la part esquerra del cervell, la repetició, l'excel·lència, no? La igualtat, tot molt mecanitzat. I llavors, la música pues, podia ser la de l'exercici, no? Mm-hmm. La del tango o la que teníem, no? Però no una que t'allunyés, no? Era molt focus, no? Sí, estar amb això. El rugby també estàs concentrat, però és diferent. És l'energia que t'ha de moure és diferent. Mm-hmm. I teníeu algun una jaca d'aquestes? Alguna no, no, la tenien les de Nova Zelanda, sí, però nosaltres sí. No. La que el tenen el Genuine, la Liga Genuine, no sé si has estat mai, has pogut veure mai... Jo també, no, bueno, t'ho he dit, estic al Nàstic, però també treballo per una agència que és AGF, que organitzem la Liga Genuine. Mm-hmm. Treballem per organitzar la Liga Genuine totes les fases arreu d'Espanya, i treballem per la Liga. I una de les activitats que és molt bonic, abans dels partits, el lema de la Liga Genuine és compartir antes que competir, i el que fem fan els jugadors i els voluntaris també estem tan al davant i l'organització, és ballar una jaca. Els dos equips es posen en línia i fan un... Ah, que bo! No sé sí. si és la que estem escoltant, Arnau, mira, si vols ficar els cascos, Vito, així l'escoltes, perquè l'està ficant i dic, segur que té alguna cosa a veure. Ai, no sé si tens... No són aquests cascos? Són aquests, igual? No sé si tens el volum. Bueno, segur que és. I és molt xulo. La veritat és que... M'encanta, segur que és. Me fio de ti. Me fio de ti. No, i és molt bonic, perquè, a més, bueno, són nois amb discapacitat intel·lectual i a alguns els hi costa, però estan concentrats i estan intentant agafar el ritme. L'àrbit també ho fa, els entrenadors, el públic, tothom, no? És un moment molt maco que es fa que tothom guai. Abans d'un partit de la Liga Genuine. És molt bonic. I ja per acabar, alguna cançó que ara mateix tinguis en bucle? Que escoltis, però... O que sona a la ràdio i dius... Mira, escolto aquesta. En bucle les dels meus fills, Los Cansados, que els hi dic jo, aquestes del reggaeton i totes aquestes que posen allò, que a mi no m'agraden, però arribo al cotxe i ja se'm dispara a l'Spotify la música d'ells. I per no, com no m'agrada discutir, per lo que posen ells, poso jo i... M'està dient el recordó, reggaeton, ni idea. Bueno, jo no sé ni com es diuen, lo que vulguis. Podem ficar la de Pepas, de Farruko, que aquesta és la que ens va dir Herman Pinedo,
el conseller Patrimoni ens va dir que tenia aquesta en bucle. Ah, doncs pues vinga, si... Fiquem aquesta, total. Pues aquesta. A mi, tot, a mi ja em veus, tot em va bé. Mentre no facis cantar, que ja ho veus amb aquesta veueta que tinc, mentre no em feu cantar... Clar, que abans parlàvem de la teva veu, que et diuen, ui, però estàs afònica, t'ha agafat, i diu, no, és la meva veu. Així, soy així, soy així. No, de fet, m'havia d'operar fa molts anys, jo feia molts anys de profe, i m'havia d'operar de les cordes, però no acabava de trobar mai el moment, i al final vaig deixar de ser profe, i per lo que ja faig, pues ja tiro. I va estar bé la veu, mentre sempre no tinguis forçant, un problema. Sempre vaig forçant, però bé. Sí, la propera vida ja cantarem i tocarem el piano. Efectivament. Aquesta ja no. M'encanta Pepas, sempre presente, eh? Esta, si la coneixes, Arnau, eh? Esta és com la típica de reggaeton, de listes d'èxitos i tal. Sí. Vale, ja per anar acabant, Vito, et faré dos preguntes a modo de jueguecito que tenim aquí a Golfes, vale? Venga. La primera és fàcil, però m'has de dir una de les dues opcions, eh? Ballesteros o Ricoman? Mira, diré... Ui, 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 ui. Pues no sé què dir-te, no sé què dir-te. No sé què dir-te. No sé què dir-te perquè per ara, caps dels dos, m'ha fet sentir feliç, no? Jo em sento molt orgullosa de la meva ciutat, però a vegades, molts cops vaig a moltes altres ciutats i dic, hòstia, amb el potencial que tenim a casa nostra... un repte per Ricoman, que dius tu. Vinga, hem de pujar l'esglaó, hem de fer un pas endavant. Som molt conformistes, ho tenim tot i acabem, estem allí. Bueno, uno más, no? Molt bé, molt bé. I no em caso amb ningú. O sigui, els dos igual de malament. Bueno, igual de normals. I normal a la vida, mediocre no. Hem de ser algo més que mediocre. Vinga, vamos, pa allà. M'encanta. I tu veus algú de l'Ajuntament que tu, per el que vegis, t'agradaria com a alcalde o alcaldessa? Independentment que després es presenti o no, sí. Que no es presentaran tots, òbviament. Ara fem la broma, la Conxita Esteban, no coneixeu? Ella és la impulsora del Nàstic Genuine i la que, bueno, pues ha sigut que ha portat tota la moguda de la Lliga Genuine. I li diem, vinga, Conxita, d'alcaldessa? O sigui que vinga, li deixo aquí el repte. També Conxita, seria una bona Conxita. Que te la portis aquí per sí? entrevistar-la. Sí, vale. També t'agradarà molt. Conxita, sí, sí. Conxita. Conxita for president. Quan m'escolti dirà, però Vito, què dius? Bueno, que vingui aquí, la Conxita, sí. Jo la voto, eh? Si en cau bé, jo la voto, perquè sí. És el que tu dius, el panorama tampoc és molt no, millor. Jo tampoc no m'agrada criticar, perquè jo també valoro la gent que fa un pas endavant, és molt fàcil criticar-la, eh? Aquí, tant el Ballesteros com el Ricomà, la gent que fa un pas endavant i això no està valorat ni amb diners ni amb res de res, el temps d'una persona i ho valoro molt i sé que és un esforç i llavors la crítica fàcil és molt fàcil i aquí no vull entrar. Però Vito, molaria una alcaldessa, no? Pues és que ho he dit jo, vinga Conxita, vamos. Una Conxita. Vinga. Conxita, vinga. Vale, i després, si haguessis de formar el teu equip, fiquem-li de rugby, no? Doncs has de formar el teu equip amb cinc persones. Regidors, regidores o també personalitats de Tarragona, és a dir, gent coneguda, tampoc crec que sigui gent top, però amb qui formaries equip? Pues formaria equip amb el Berni. El Berni? Berni. Sí, el Berni és una persona que crec que... Que sí. Del PSC, també, hem de recordar. Sí, o independent, no sé si és independent, eh? No, és del PSC. Ara és del PSC ja, bueno, no per aquesta via, sinó per la via personal i esportiva i amb ell... Home, i que el Berni per rugby també pot funcionar també, bé, no? També es pot anar bé allà, la Mele pot empènyer bé. Bueno, t'he nomenat abans els meus companys que vam treballar amb els jocs, també són gent molt, molt vàlida per fer equip, és que al final te n'adones que el treball amb equip és tan important. És fonamental. És fonamental. També companys del Nàstic, és que jo vull també nomenar, no? La Conxita, l'agafaríem aquí. La Conxita et serveix per fer un partit de rugbi, per l'alcaldessa de Tarragona, per tot. I si dic regidors o regidores, és que si dic la veritat, no... La gent tampoc coneix, molt, no, regidors i regidores, no. Em sap greu, regidors i regidores, però no... Mira, l'Elisa, que parlaves abans de l'Elisa. L'Elisa, clar. L'Elisa me l'agafaria. També m'agafaria l'Estefania, que és la regidora d'Espanya,
pos de la Pobla, la presidència del Consell Esportiu. Jo tot tiro cap a casa, jo cap a lo meu. I a part d'esports, tot i que Elisa ens va dir que suspenia sempre la gimnàstica. Educació física, educació física. Que jo soc profe, soc INEF i soc profe d'educació física, no de gimnàstica. De gimnàstica també, soc entrenadora de gimnàstica rítmica, però no lo mismo. M'encanta, vale, educació física. Bueno, aquest perfil de gent treballadora, gent sense ganes de sortir a la foto, que no hi ha cosa que més em molesti que la gent que té ganes de sortir a la foto però després li costa arremangar-se. I això, o sigui, aquest perfil. No poso molts noms, sinó capacitats. Home, de moment, Berni Álvarez, la Conxita, ja famosa golfes, convidadíssima golfes, i Elisa Vedrina, i tu. Home, jo crec que... Podríem fer un bon equip. Algú podríeu fer, sí. No, hi ha moltíssima gent també, doncs, el que anomenava abans, també el David Oliete, també el posaria aquí. Posaria... El David Oliete, fotos, igual... També no sé, faria una altra cosa, però fotos segur que te les treu bones. Sí. Hi ha molta gent bona, a Tarragona, sí, hi ha el Nàstic. Mira, l'Alejandra Palos. Home, i Dimitri, no? El Dimitri, clar. Home, el Dimitri, a més, sí que faria feina aquest a la Mere, que està fort com un roure, sí. L'Alexandra, una de les noies que he descobert en els últims anys, una noia és la que porta la secció de patinatge a velocitat al Nàstic, amb molta empenta, també he tingut una vida no gaire fàcil, però ara està encarrilada, amb il·lusió. Jo veure persones que tenen il·lusió i dedicació, a mi me motiva. Bueno, jo em motivo molt fàcilment, eh? Jo amb una canica dic, monto un campionat, però veure gent així, amb il·lusió, m'agrada. Que guai, Vito. Home, amb il·lusió la mateixa que transmets tu. Bueno, això ho intento, no... El meu home em diu, pots fer de tot, però no t'apuntis al carnaval. Diu, perquè tu ja et veig que hasta el carnaval acabaràs sortint. Home, per què no? T'has apuntat al carnaval? Tarragona el carnaval és molt popular, però jo no m'hi veig, no m'hi veig. Però diu, algun dia et veuré dalt d'una carrossa i tot. Home, algun dia has de fer ja de tot, Vito. No. Això és així. Possiblement faci de tot, menys el carnaval ja no. Vale, i ja per acabar, Vito, el que fem a golfes és... li demano que em facin una pregunta al convidat o convidada per al proper o propera convidat o convidada. La Elisa, ho tenim coses paranormals amb la pantalla, que no sé què està passant. Això són coses del directo. Hola, què tal? Ah, sí. em mira a Arnau Curto. Bueno, aquí veieu, pels que m'esteu escoltant el podcast, pues, s'ha canviat el video wall. No sé què fan, però bueno. Vale. Llavors, la Elisa Vedrina em va fer aquesta pregunta per tu, que no sabia que era per tu. Quina ha sigut l'última mentida piadosa que has dit? L'última mentida piadosa que he dit? Igual que he anat al gimnàs i no he anat. I dic, he anat al gimnàs avui i igual m'he anat a fer un cafè amb una amiga. Potser que sigui una mentira així una mica. T'imagines amb l'alento a cafè i tu, no, és que... He anat, sí, l'he dado todo i com em fer? Pot ser aquesta. I ja està, vale. Sí. No, ara... No haig de mentir molt. Uf, mira, el màxim pot ser això. No tinc temps ni per mentir. No tinc temps, te dic la veritat per no pensar-ho, saps? Sí, sí. Tal qual. Vale, Vito, doncs m'has de dir una pregunta pel proper o propera convidat convidada, que no et diré qui és, també és possible que no ho sàpiga. La Conxita? Home, la Conxita no, haurà de venir, eh? És broma. Què li podem preguntar? Noi, noia? Noia. No et diré res. No pot ser golfes, res. Però pot ser golfo? Sí, sí, han vingut aquí molts golfos, correcte. Sí, molts golfos. L'únic que ha de ser una mica... Vinga, quan ha sigut la teva última borratxera? Sí, ja, vinga, perquè m'has dit que això seria molt animat i veig que sigui molt seriós. Sí, t'ha semblat seriós? No, venia jo amb respostes... Que entre l'estriper. Vinga, venia jo amb respostes més picantones, no, és broma. L'última farra, no? L'última vegada que ha sortit i s'ho ha passat com si... Igual és jove, no? Però com si fos jove quan... No, és que clar, no sabem qui és. Pot ser una persona, un senyor de 70 anys, una senyora de 80 anys, o una persona de 18. Que ens expliqui una mica quan ha estat l'últim desmadre. L'última farra, però que ens expliqui una miqueta més. Algun detallet que es pugui explicar. Ah, i ara m'has deixat amb això de... Però si vols començo la secció picante. Saps això que tenen a Sálvame por colores? Sí. Ara comença a golfes. Sí, va, sí. L'Arnau em diu, sí. L'Arnau amb pepes, igualment. No, però t'has passat bé o no? M'ho he passat bomba, molt bé, sí, sí. A mi saps què passa? Molt bé, ha sigut molt fàcil, sí. Aquí jo t'he dit que t'ho passaries bé i que no anàvem a res complicant, no era un examen. Saps què passa, Vito? Que a mi també m'interessava
primer, descobrir-te jo i que la gent que ens vegi o ens escolti, si no sabia qui eres o potser et coneixien per una cosa, que realment conegués qui és Vito Fuster. Perquè, clar, a mi la Sílvia, d'això que dèiem, no? A mi la Sílvia m'ha dit, hòstia, l'has de portar, i dic, ella em va explicar una mica, no? Sobretot per això, no? Relacionada sobretot amb el món del nàstic, tal. Però, clar, jo no sabia qui era Vito Fuster. Bueno, sóc la mare de tres fills, que això quasi és lo més. Per això, i la dona del meu home, que també té la, que també... i que podria dar per a altre programa. I una tia... que això, amb tres fills aquí, un home aquí, que hi ha que aguantar-los, també. Sí, i ell es dedica al món del futbol i té una vida molt complicada. I això que em deies, que t'anaves amb 13, 14 anys, tu sola, sí, per competir, que ho vas aconseguir, que vas ser campiona del món, que per molt que hagin passat 30, 40, 50 anys, no és algo que molta gent, bueno, poques persones poden dir, i que aquí segueixen, i sobretot que m'ha encantat això de que li donis valor a gent com Dimitri, que estigui... Jo estava preparat, No, que entre Dimitri. Sí, ara. No, ojalà, no, al contrari, no. Realment, tinc molta connexió i aquesta faceta social. Crec que les persones que tenim una vida afortunada, perquè en realitat nosaltres tenim una vida afortunada, o jo crec que sóc molt afortunada, no em falta de res, tinc salut, tinc una bona família, tinc recursos per viure bé, doncs aportar el nostre granet de sorra amb persones que al final ells t'aporten molt més del que jo li puc, del recolzament, el que dic, el recolzament que jo li pugui donar, a veure, el que rebo jo, quasi dic em poso egoista, no? Perquè quasi rebo molt més jo del que puc, no? Són gent que t'omplen i que tenen realment la meva admiració, no? Que, això. Bueno, pues he de dir que després d'aquesta entrevista tu tens la meva admiració. Coses a com a resum de l'entrevista, Pol Domingo, espera el meu missatge. Home, Pol Domingo, a veure si marca Joan Oriol per un casual, també. Es manté l'aposta amb Joan Oriol, eh? Si no marca ni Joan Oriol ni Pol Domingo, doncs aniré canviant. O, per favor, o... És que saps de què fet, passa? De fet, haurem de dir-li al míster que convoqui, que faci jugar Pol Domingo, que aquest diumenge no va jugar, llavors... No, és que això faré el tall, pam, i per favor, Rolone, és que veus, m'hauria d'haver anat cap al CBT, que és més fàcil. Clar, la canastita és molt més fàcil que el gol. És que em vaig equivocar, però bueno, confio en Joan Oriol i ara en Pol Domingo. Després, Conchita for president, esperem la seva candidatura com a alcaldessa de Tarragona, i Dimitri Pregoner, esperem, d'aquestes festes de Santa Tecla. El missatge està donat. Així que res més, Vito, ha sigut un plaer. El plaer ha estat meu. T'he descobert i dic que ara tinc ganes de que tornis i fem un especial golfes a tope. I que entre Dimitri, Conchita, i que entri tothom. I res, que ha sigut un plaer, això, que espero que la gent, que qui no et coneixia, que ara et conegui, i que et coneixia per alguna cosa, que ara vegi que Vito Fuster és molt més que només una cosa o campiona del món, que també mola molt. Doncs moltíssimes gràcies a vosaltres, ha estat un plaer. Gràcies, Vito. Molt bé.